Parlarem, efectivament, tal com diu el títol de la ponència, de la narració cinematogràfica relacionada amb l'art medieval, tot i que començarem abans per fer una mena d'introducció parlant de què es demana a una pel·lícula per ser ambientada en l'edat mitjana, que és un dels problemes, diguem-ne, en el fons més importants, perquè hi ha, això que diré segurament ho sabeu, però hi ha una sèrie de partides en una pel·lícula, una d'elles és direcció artística o art, que vol dir indumentària, localitzacions, decoració, utillatge, mobiliari, i sempre que es parla d'època, època pot ser als anys 20, no diguem ja l'edat mitjana, sempre que es parla d'època es dispara el pressupost de la direcció artística. Per tant, ha d'estar molt justificat, sobretot en èpoques de crisi, que una pel·lícula estigui ambientada en l'edat mitjana. Aleshores, la primera pregunta és aquesta. Què es demana? Per què ambientar una pel·lícula en l'edat mitjana? Quines opcions? Quina és la intenció? N'hi ha unes quantes i ara les enumerarem. Possiblement una de les més importants sigui la de fer que el salt al fantàstic, perquè el fantàstic és un dels gèneres principals que es busquen quan un fa el viatge cap a l'edat mitjana, fer que el salt al fantàstic sigui mínim. M'explico. Tenim molts gèneres, cada gènere és un estat d'ànim, hi ha alguns gèneres que són importantíssims, entre ells el drama, la comèdia, el thriller, que és la violència convertida en espectacle, i el fantàstic. El fantàstic és un adjectiu que es pot aplicar a qualsevol gènere. Una comèdia pot ser fantàstica, una pel·lícula de ciència-ficció normalment és fantàstica perquè ja transcendim la realitat, un thriller pot ser fantàstic o directament la pel·lícula pot ser gènere fantàstic sense més adjectius. Aleshores, el que tenim quan anem a l'edat mitjana és que el salt al fantàstic és mínim. Quan anem al futur i quan anem al passat de l'edat mitjana, en concret de l'edat mitjana, el salt al fantàstic és molt petit. Pràcticament ja ens endinsem en un món de màgia, d'estat sobrenatural cap al bé o cap al mal. Cap al bé o cap al mal. Ara m'entretindré una mica en aquestes qüestions. Cap al bé és quan tenim una mena d'estat de coses relacionat amb la religiositat extrema que se suposa que hi ha a l'edat mitjana, cap al mal quan anem cap a la crueltat extrema que se suposa que també existeix a l'edat mitjana. Ja sé que no estem a classe de matemàtiques, però m'he estat mirant una mica el que diuen a les enciclopèdies sobre els límits, i clar, l'edat mitjana són com 1.000 anys pràcticament, des de l'any 500 no sé què fins al 1.400. Són 1.000 anys que són els anys més desconeguts de tots. Òbviament coneixem moltes coses i no us ho he de dir a vosaltres, que sou especialistes i en coneixeu moltíssimes, però crec que podríem arribar a un acord i podríem dir que de l'edat mitjana en sabem menys que de l'antiguitat i, òbviament, menys que del Renaixement i etapes posteriors. Aquest desconeixement és el que permet tenir una mena de butlla d'impunitat per entrar a l'edat mitjana i fer el salt al fantàstic. Com que hi ha moltes coses que no sabem, la llegenda, la màgia, allò sobrenatural impregnen d'una manera natural aquells relats ambientats en l'edat mitjana. Això intentaré, diguem-ne, justificar-ho a partir d'una sèrie de grans temes de films medievals que comentaré tot seguit. Per exemple, tot el cicle artúric, tot el tema del rei Artús, de la taula rodona, dels cavallers de la taula rodona, tots els films de Camelot, Perceval el Gal, Lancelot d'Ilac, fins i tot les comèdies sobre
el cicle artúric com Monty Python i els cavallers de la taula quadrada, així més o menys es va dir. Monty Python at the Holy Grail es va dir en versió original. Tots els merlins, tots els mags, tot el dibuix animat que s'ha fet sobre el cicle artúric. Una altra línia són les creuades i batalles terribles. Així com el cicle artúric el podíem relacionar cap al bé, tot el tema de creuades, batalles absolutament sagnants i violentes i cruels, òbviament el podem tirar cap al mal. En general hi ha com dos fantàstics, ja ho he dit abans, el blanc, l'obscur i després l'ambigu. Però en principi més o menys tenim aquestes línies de treball clares. El setè segell de Bergman aniria dins de la línia de creuada, crueltat extrema, però té una línia bufa de comèdia força interessant. Campanades a medianoche, Chimes at Midnight, que és una pel·lícula espanyola, encara que sembli mentida, d'Orson Welles, tracta també una batalla d'extrema crueltat i bellesa, la batalla de Shrewsbury, que va existir, que és del segle XV, em sembla. Una altra línia de treball molt important són les vides de sants i que està relacionada amb la gran religiositat que se suposa que té l'època, però que està fins i tot justificada per dos sants que són els dos sants líders de l'audiovisual. Pregunta trivial, quins són els dos sants, el sant i la santa, més retratats una vegada darrere l'altra a l'audiovisual, tots dos medievals, tots dos històrics? Sant Francesc i Joana d'Arc, òbviament, sí. O sigui, són... Ah, vinc aquí, no. Vaja, no... Doncs totes les preguntes que m'has de fer ara ja no tenen sentit, efectivament. Sí, Joana d'Arc i Sant Francesc. Hi ha hagut alguns directors que pertanyen a allò que s'ha anomenat estil transcendental, que és un estil místic, espiritual, ascètic, com Dreyer, com Bresson, com Tarkovsky. Bresson ha fet una Joana d'Arc, Dreyer ha fet una Joana d'Arc importantíssima perquè és l'origen. La Joana d'Arc de Dreyer, d'això en parlarem més endavant, és enormement rellevant perquè l'ascetisme, diguem-ne, del cinema ambientat a l'edat mitjana, en bona part, no dic que l'hagi inventat Dreyer, però sí que Dreyer és un dels impulsors importantíssims, per cert, basant-se en un pintor danès que es diu, com sabeu segurament, Wilhelm Hammershøi, que és de mitjans del segle XIX, va morir el 1900 i una mica més, i que ell adapta, en certa manera, l'adapta més clarament a altres pel·lícules que no són medievals, com per exemple Order, la paraula, però la passió de Joana d'Arc de Dreyer de l'any 29 ja recull aquesta mena de voluntat extremadament ascètica i sòbria que impregna totes les vides de Joana d'Arc posteriors, que són moltes. Penseu que Ingrid Bergman, per posar un exemple, ha fet dues Joanes d'Arc, ella. En va fer una pel·lícula americana, una Hollywood fantasy del moment, i després va fer Joana d'Arc o el Rogo de Rossellini. És per posar un exemple, és a dir, aquella actriu que arriba a fer una Joana d'Arc normalment és un prototipus de bellesa virginal mística, més o menys. Bé, en parlarem d'aquí una estona. I pel que fa a Sant Francesc, heu parlat de Giotto contínuament, jo també parlaré de Giotto una mica, no només ara, perquè ja sabeu que la vida de Sant Francesc està representada a la Capella d'Assís, sinó perquè, això ho diré d'aquí una estona, perquè Pasolini, el Decameron, va representar un deixeble de Giotto, és a dir, no es va atrevir a fer de Giotto directament, però sí que fa un deixeble de Giotto que pinta una capella a l'estil de la capella d'Escrovegni que va pintar Giotto efectivament a Pàdua. El meu col·lega l'ha citat fa una estona. El judici final de la capella d'Escrovegni de Giotto està representat al Decameró de Pasolini de l'any 70. Una altra línia de treball són les obres de Shakespeare, algunes obres de Shakespeare,
com per exemple Macbeth. Macbeth s'ha representat moltes vegades a l'estil medieval. Hamlet s'ha representat en moltes èpoques, però Hamlet com a personatge, que és un príncep i que el seu pare és un fantasma, tot això és molt medievalitzant i en tot cas els teòrics més importantíssims del món sempre em diuen no, Hamlet devia viure més o menys cap a començaments del segle XV. Els començaments del segle XV ja és a l'edat mitjana, perquè l'edat mitjana s'acaba en 1453, segons diuen els savis. Per tant, seria medieval Hamlet. El rei Lear s'ha representat algunes vegades a l'estil medieval també. Fins i tot Kurosawa ha fet algunes adaptacions a l'estil medieval d'obres basades en Shakespeare. L'altra línia que ja he avançat fa un moment és l'erotisme medieval. És el que inaugura precisament, suposo que en contra de les seves intencions, el mateix Pasolini, amb la seva trilogia de la vida, que és el de Cameron, Los contes de Canterbury i Les mil i una nit, que vol ser més que una anada cap a l'erotisme, tot i que també ho és, una exaltació de la vida. Veritablement és una exaltació de la vida pagana en contra de la religió. Curiosament, Pasolini, que era comunista i que va fer l'Evangeli segons Mateu, premiada pel Vaticà i com si Jesucrist fos directament un líder comunista, fa una sèrie de pel·lícules que ataquen la religió en benefici de la llibertat i de l'erotisme i que són pioneres d'una colla de pel·lícules, repeteixo, eròtico-medievals, de les quals ell no n'és culpable. Les seves pel·lícules són força interessants. Hi ha una línia que no tocarem, que és la línia d'aventurers generosos, que és molt de Hollywood, però que es basa en personatges possiblement històrics, que són Guillem Tell i Robin Hood, que estan en els segles XII-XIII, no sé si són veritablement històrics, diuen que sí, però que veritablement són figures revitalitzades segons l'esperit romàntic del segle XIX, però ubicades històricament en els segles XII i XIII. Aquestes són les grans línies de treball. N'hi ha més, perquè tot l'art musulmà en principi seria enquadrable també dins de l'art medieval, en fi, però no, si no us fa res ho deixarem per un altre moment. Bé, anem a veure alguns exemples. A veure, encara estem a la introducció, amb tot el que us diré ara hi ha una idea que encara no ha arribat, encara estem amb la introducció. Quan arribi la idea ja us la diré. De fet, una idea no és gran cosa, no és ni dos, però és més que zero. Però, com a mínim, si ens posem d'acord amb la idea aquesta, ja en tindrem prou per anar treballant. Per tant, comencem, tal com havia dit abans, amb Bresson. Anem al... Sí, no ho tinc tan ben ordenat com... Això és Joana d'Arc. Això és la Joana d'Arc de Bresson. A veure, disculpeu. Vaja, ho tinc de manera que haig d'anar posant i traient. Em sap greu. No tinc aquesta agilitat que tenen els vostres companys. En fi, això és la línia ascètica de Bresson. Perdó, hauria d'haver començat amb Dreyer. Permeteu-me que tiri enrere, ja que m'havia fet un petit embolic de cinesta transcendental. Dreyer és el que estava buscant. La Joana d'Arc de Dreyer. Veiem primer algunes obres de Hammershøi. Per recordar, hi va haver una exposició al CCCB sobre Hammershøi i Dreyer fa uns 3 o 4 anys. Vull dir que aquests interiors extremadament sobris, amb figures d'esquena, amb decoració mínima, són els que adapten, en certa manera, Dreyer a la immensa majoria de les seves pel·lícules i ja està, en certa manera, a la Joana d'Arc, a la Passió de Joana d'Arc de l'any 29. A veure. En fi, crec que us feu ràpidament una idea. Del 1864 al 1900 i pico va viure. Això són altres obres de Dreyer, que no són la Passió de Joana d'Arc, perquè veieu l'estil.
sobretot Ordet és absolutament Hammershøi, i anem aleshores a aquesta pel·lícula important, La passió de Joana d'Arc, que és la que marca en certa manera la resta de Joanes d'Arc que hi ha hagut, excepte les pel·lícules americanes. Ni per sort ni per desgràcia, però la immensa majoria d'exemples que tinc són de directors europeus. És cert que tenim a Orson Welles i que tenim a Walt Disney fins i tot, però sembla com si l'interès per l'edat mitjana fos una cosa més europea que no pas americana. Per altra banda és lògic, ells no han tingut l'edat mitjana que hem tingut aquí, però diguem-ne que Dreyer, Bresson, Rossellini, Tarkovsky són directors europeus. Bé, és una pel·lícula ascètica i expressionista, en certa manera. Van dir que l'actriu estava gairebé hipnotitzada. Des d'un punt de vista tècnic, ho dic per aquells que us interessi el tema, és una pel·lícula en la que ella està gairebé sempre en primer pla i la resta de personatges en plans més generals, de manera que hi ha un interès extrem per acostar-se al detall del rostre de l'actriu en la seva única pel·lícula. En fi, ja veieu que els decorats són inexistents, pràcticament són llums i ombres, i aquest ha estat l'estil de la majoria de, repeteixo, versions de la vida de Joana d'Arc. Bé, anem ara sí a Bresson. Bé, la propera vegada m'organitzaré una mica millor, no us preocupeu. Bresson és un director francès que ha tractat a Joana d'Arc. Ho dic perquè Joana d'Arc ha interessat molt a tothom excepte els francesos, tot i sent ella francesa. Els francesos tenen una mica de complexa de culpa per haver-la executat al cap i a la fi. Aleshores ha estat sempre motiu d'interès per cineastes no francesos, excepte Bresson. Bresson ha tocat com a mínim 2 vegades a l'edat mitjana, amb el cicle artúric, amb Lancelot du Lac i amb el procés de Joana d'Arc, però diguem-ne que en general tot el seu estil és extremadament sobri. Ell treballa només amb un tipus d'objectiu de 50 mil·límetres, que diuen que és el que reprodueix la visió humana. És bastant més, diguem-ne, veloç de ritme que el que un es pot imaginar si fa temps no ha vist les seves pel·lícules, és a dir, les seves pel·lícules són bastant més ràpides de ritme del que un pot recordar, ho dic en tot cas parlo per mi, n'he vist fa poc algunes i dic no, ostres, és un muntatge molt més ràpid del que recordava. Sigui com sigui, la nuesa, la sobrietat de Bresson estan en el límit, pràcticament és línia Dreyer en certa manera, l'únic que un és danès, l'altre és francès, i possiblement Dreyer vagi més enllà amb el sentit que a partir d'una etapa concreta, ell neix amb el segle, en el 1900, i mor amb el segle pràcticament, mor amb el 1997. A partir dels anys 50 demana als seus actors que no expressin emocions. I no els diu ni actors, els diu models. La Joana d'Arc que fa ell ja està en l'any 61, per tant ja està en aquesta línia d'actors que són models i que pràcticament no expressen emocions, és a dir, l'emoció va amb el context, per tant la sobrietat és extrema, és a dir, actors que no expressen emocions, mínima utilització d'objectius, de lents per treballar, vull dir, i no música de fons, no hi ha música de fons, no hi ha música extradiegètica, no hi ha acompanyament musical. Òbviament, si algú toca un instrument se sent, però no hi ha acompanyament musical que manipuli. La idea és, diguem-ne, arribar a l'essència a través de la utilització mínima d'elements de Hollywood, diguem-ne. Fa el contrari del que faria, per exemple, Scorsese, que ha utilitzat tots els l'abast per manipular, digués Scorsese com podria dir qualsevol director americà. Bé, veiem, tal com els tinc aquí en ordre, això és Lancelot du Lac, aquesta ja és dels anys 80, ja ho veieu més o menys una mica l'estil, dues situacions similars de la mateixa pel·lícula i
anem a unes quantes del procés de Joana d'Arc. Aquesta és possiblement una de les imatges més conegudes i el moment de la crema a la foguera el marca Dreyer, és veritablement estil Dreyer el que estem veient aquí. Bé, és un llarg interrogatori que realitzen uns individus mascles. Una pel·lícula que pot ser utilitzada des del feminisme, perquè al cap i a la fi es tracta d'una dona que es defensa amb intel·ligència davant d'una sèrie de religiosos bastant ignorants o, com a mínim, no tan qualificats intel·lectualment com ella. Bé, això és fins aquí Bresson. Després veurem... No en el cas de Bresson, a veure... Tinc preparats uns quants exemples per d'aquí una estona, tenint en compte que no crec que sigui just veure seqüències de la meitat de la pel·lícula del final sense haver vist abans tot el que ve abans. Crec que és un flac favor que es fa a moltes classes d'audiovisual, projectar seqüències fora de context. Malgrat tot, veurem alguna cosa fora de context. Us demano disculpes abans, vull dir, d'aquí una estona ja hi arribarem. A veure... Eisenstein és una de les persones més cultes que ha treballat mai en cinema, és un adalid i defensor del muntatge. Ell sempre ha defensat que la direcció de la mirada de l'espectador no és una victòria del cinema, tal com han defensat altres, i de fet ell podria afegir-s'hi, sinó que en una sèrie d'articles recollits en diferents llibres ell explica, i ho explica molt bé, que la direcció de la mirada de l'espectador és una cosa que ve de l'art rupestre i que ha anat seguint-se des del primer moment i que els urbanistes de l'Acròpolis ja intenten dirigir la mirada de l'espectador des del Partenó fins a l'Arctaió, de dreta a esquerra i després cap a la dreta una altra vegada, en fi. Ell fa un estudi de composició al Greco i quan arriba al cinema ell considera que és la culminació de la manipulació de la percepció a través del muntatge. D'aquí una estona insistiré en això. Eisenstein va crear una sèrie de formes de muntatge, algunes d'elles molt complexes, el muntatge intel·lectual, que era la col·lisió d'imatges que tenien significats nous, que no estaven ni en el pla 1 ni en el pla 2, apel·lant a la intel·ligència de l'espectador. Ell era un defensor del contrapunt sonor quan va arribar el so, és a dir, que el so sumés amb la imatge i no la repetís, i diguem-ne que la seva voluntat intel·lectualitzant va ser castigada per Stalin i els seus comissaris. Ell està una sèrie d'anys sense poder fer cinema i finalment arriba a fer una mena d'exaltació dissimulada de Stalin a través de la figura d'Alexander Nevsky, que és un cabdill rus del segle XIV que es va enfrontar exitosament als alemanys. Estem parlant de l'any 37, és a dir, estem prefigurant una mica el que va passar al cap de 2 o 3 anys entre alemanys i russos. Bé, aleshores és un biòpic, és a dir, és una pel·lícula biogràfica amb totes les llibertats pel desconeixement que tenim de l'Alexander Nevsky autèntic, on destaca la gran batalla sobre el llac Peipus amb música de Prokofiev, que és una autèntica meravella que us recomano. A la pel·lícula hi ha, òbviament, la reproducció d'esglésies i de l'ambient del moment. No és una pel·lícula d'un artista com Andrei Rublev, però sí que hi ha tota una ambientació extremadament cuidada, perquè Eisenstein era un obsessiu del tema. Veurem alguns exemples. Això entraria, en certa manera, dins de l'òrbita de grans batalles i figures legendàries, però, diguem-ne, la intenció és realista. Alexander Nevsky, repeteixo. Aquesta és una de les imatges més conegudes, però m'interessa més la llibertat que es pren sobre algunes qüestions. Aquí tenim una església del moment.
Sí, per exemple, aquest casc de Guerrer és totalment fantàstic, és una invenció. És més, després veurem algun exemple dels Monty Python que sembla basat pràcticament en aquesta opció d'Eisenstein. Repeteixo, el fet de desconèixer el que va succeir amb molts dels fets, el fet de no tenir constància autèntica de molts dels elements de l'edat mitjana, sobretot de l'alta mitjana, tot i que això sigui de la baixa, permet fantasejar en aquest cas sobre la indumentària. Aquí tenim bé un altre exemple ara, en la mateixa línia. Bé, no aquest, això és les esglésies del moment. I aquí un altre casc totalment creat per la pel·lícula, diguem-ne, producte dels dissenyadors de vestuari. A veure, anem a intentar veure ja algunes imatges en moviment, però abans veiem-les quietes. Anem al setè segell de Bergman. A veure, el cas del setè segell, que és una de les pel·lícules ja de Bergman famós, Bergman es fa molt conegut, sobretot, ell comença a treballar als anys 40, però Maduixes salvatges, que és ja dels anys 55-56, és una pel·lícula que arriba a tot arreu i es fa un cineasta conegut, n'havia fet moltes abans. Quan fa el setè segell és l'any 57 i està perfectament documentat que es basa directament en un quadre, en un fresc d'una església de Suècia que és obra d'Albertus Pictor o Albert Mahler, té aquests dos noms. Un fresc on hi ha ni més ni menys que una representació de la mort jugant als escacs. Per exemple, exactament això. Aleshores, Bergman diu que quan era petit anava a aquesta església, va veure aquesta obra 1000 vegades, també he intentat trobar una dansa de la mort d'Albertus Pictor, però no l'he trobat, ho dic perquè a la pel·lícula hi ha una coneguda dansa de la mort, que és un tema medievalitzant, com va comentar la Rosa Alcoy ahir, però no l'he trobat com a obra de l'Albertus Pictor. És igual. Bergman explica que havia vist aquesta obra moltes vegades quan era un nen i a partir d'aquí li va néixer la idea d'un cavaller creuat que pacta amb la mort per allargar la seva vida. Qui guanyi la partida d'escacs decidirà si es viu o es mor. La cosa parteix d'aquí. Altres obres de l'amic Albertus Pictor són aquesta, uns camperols caminant. De fet, aquest pintor, repeteixo, és de 1400 i una mica més, i la pel·lícula està ambientada en els anys de la pesta negra, en el 1347-48. Hi ha un petit decalatge de 100 anys, però a qui li importa? No hi ha hagut cap espectador que s'hagi aixecat de la cadira protestant per dir ei, això és una obra anterior. En fi, sí, aquí hi ha una dansa, no és exactament una dansa de l'amor, però com a mínim s'hi assembla una mica. Resulta que a la pel·lícula apareix un pintor que està pintant una dansa de la mort i en algunes crítiques, en algunes ressenyes he llegit que aquest pintor seria el mateix Albertus Pictor. A la pel·lícula no hi ha constància de tal cosa, però sembla lògic pensar que sigui així. En fi, ara veurem les imatges en directe, si tot ens funciona. Tenim una discussió entre Jock, que és el criat del creuat, i el pintor sobre l'interès de la mort. És a dir, el pintor diu que és molt més impactant pels camperols, diguem-ne, la mort que no pas una dona atractiva. Això és el que diuen. Anem a veure si ens funciona això. Veurem... Hi ha aquest moment enutjós amb els DVDs que entre que el poses i
se situa tot al seu lloc, passa com un minut o dos. Aleshores, és un moment en el que si algú vol cantar una cançó o recitar un poema, s'agrairà, perquè és com que haig d'estar atent amb això. Algú vol ballar una... A veure... Veurem, si tot va bé, el començament. A veure, per ara no està malament. Ajaja. Bé, teniu clar que això no es pot reproduir, no?, en públic. Qualsevol persona de bona voluntat ens haurà de denunciar. Abans amb els VHS posaves el cartutxo i immediatament et sortia la imatge. Sempre es perd alguna cosa. No tenim so, com... Veurem primer el pacte amb la mort i després saltarem a parlar de l'Església. Vem är du? Jag är döden. Kommer du för att hämta mig? Jag har redan länge gått vid din sida. Det vet jag. Är du beredd? Min kropp är rädd. Inte jag själv. Vänta ett ögonblick. Så säger ni alla. Men jag lämnar inga uppskov. Du spelar ju schack, inte sant? Hur vet du det? Ja. Jag har sett det på målningar och hört i visorna. Ja, jag är verkligen en ganska skicklig schackspelare. Du kan ändå inte vara skickligare än jag. Varför vill du spela schack med mig? Det är min sak. Det har du rätt i. Villkoret är att jag får leva så länge jag står dig emot. Spelar jag det matt, förger du mig. Du fick svart. Det passar ju bäst så. Inte sant? Bé, aquí comença el pacte, anirem fins a la part de l'Església. Surten aquests comediants que són la part positiva de la vida i que lamento xafar-vos al final, però són els únics que se salven, els únics que no estan dins la dansa de la mort són aquests comediants. Ara està de moda no xafar els finals, però clar...
en el moment aquest, en la seqüència que ve ara, es planteja el tema de la dansa de la mort. Vull dir que la pel·lícula és molt clàssica. Vad ska jag föreställa? Det är dödsdansen. La dansa de la mort. Ja, han dansar iväg med dem allihop. Varför håller du på med sådana klodderier? Jag tänkte man skulle påminna folk om det faktum att de ska dö. Blir de inte glada då? Varför i helvete ska han alltid göra folk glada? Han kan ju skrämma dem lite ibland. Då blundar de och tittar inte på din tavla. Du kan tro de tittar. En dödskalle är mycket intressantare än ett naket fruntimmer. Ja, när du skrämmer dem. Ja, tänker de. Och de tänker. Blir de ändå räddare. Kila galopp i fan på prästerna. Det är inte min sak. Bara måla din dödsdans du. Jag bara visar hur det är. Sen får var och en göra som man vill. Tänk vad somligt folk ska bli förbannade på det. Jo, det händer alltid. Då målar jag strax något roligt. Man måste ju leva. Åtminstone tills pesten tar den. Pesten? Det var otäckt. Du skulle se bölden under den sjukes hals. Du skulle se hur kroppen dras samman så att lemmarna blir som rep av galenskap. Ser illa ut. Ja, det ser illa ut. Han försöker slita svulsten ur sin bädd. Han biter sönder sina händer. Han river upp ådrorna med naglarna. Han skrik hörs överallt. Vart du rädd? Rädd? Ja. Känner du inte mig? Vad målar där uppe för strunt? Ja, nu är det märkliga det att de stackars människorna ser farsoten som en Guds straffdom. Tots aquests elements, la processó de penitents, tots es van desenvolupant més endavant. Això és com una mena de què anirà la pel·lícula. Slår de sig själva? Ja, det är en otäck syn. De går helst ner i diket och gömmer sig när de kommer på vägen. Jag har lite brännvin. Jag har druckit vatten hela dagen. Jag blev en törstig som en kamel ute i ökensadden. Jag tror du blir rädd i alla fall. Bé, suficient. No veurem la imatge final, però us recomano que feu un cop d'ull. A veure si tot va bé. Us recomano que feu un cop d'ull a la pel·lícula perquè és... A veure, no vull ara començar amb adjectius megalòmans, però la pel·lícula és molt bona. Esplèndida, si voleu. De fet, hi ha una colla de pel·lícules esplèndides que us recomano. Totes les que estic citant em semblen molt bones. Crec que Andrei Rublev, per dir-ne una, que he vist que la projectaven, la continuen projectant a tot arreu, Andrei Rublev de Tarkovsky, de la que no sé si val la pena que veiem res, perquè està construïda a base de seqüències molt llargues, aleshores, segons com veure un fragment molt breu, va en compte de la pel·lícula. Però Andrei Rublev, primer, és l'únic biòpic que hi ha d'un artista medieval, perquè no hi ha grans pel·lícules documentals, els que vulgueu, però de Giotto, per exemple, o de Cimabue, no conec cap gran pel·lícula. Andrei Rublev, que seria medieval encara, perquè és segles XIV i part del XV, sí, és una pel·lícula biogràfica d'un pintor històric. És una pel·lícula que, a més, toca un dels grans temes que afecten els artistes, que és: he de servir al poder? És un artista que perd la seva fe i perd la seva fe amb Déu, òbviament, i també amb l'obediència al poder, i per tant es nega a pintar. Jo no vull que el meu art serveixi al poder, i no es recupera fins que coneix un noi que, havent perdut el secret de la fabricació de les campanes, s'atreveix a fer-ne una i funciona, amb una gran seqüència final de la pel·lícula. La pel·lícula dura més de 2 hores. Torna a pintar perquè entén que té un do que no ha de desaprofitar, és a dir, que malgrat existeixi o no existeixi Déu, existeixi o no existeixi el poder, ha de desenvolupar el seu do. És tota una reflexió sobre la fe i sobre l'art. A més, diguem-ne, amb un estil que és molt diferent a qualsevol altre director que existeixi. És a dir, Tarkovsky s'allunya molt de qualsevol altre estil. És molt soviètic en l'estil, que és molt contrapuntístic, és a dir, hi ha molt àudio que va per un cantó
mentre el vídeo ens ensenya una altra cosa. En aquest aspecte és bastant Eisenstein, tot i que ell és dels primers que mata el pare, mata Eisenstein, que va marcar molt a tota una generació de cineastes soviètics, i a la vegada, curiosament, en la seva última època té moltes similituds amb Eisenstein. Tot això, diguem-ne, he estat parlant ara una mica d'Andrei Rublev, m'agradaria en tot cas que veiéssim alguna imatge quieta, i després, si ens dona temps i tenim ganes, doncs ja veuríem algun altre... Bueno, aquest és el pòster, però aquí tenim... Els cavalls són una de les obsessions, els cavalls i la natura. La pel·lícula comença amb cavalls i acaba amb cavalls. Tarkovsky estaria en l'univers dels cineastes del bé, de la fe, perquè la pel·lícula és una reflexió sobre la fe, però a favor de la fe. I a favor de la creença en Déu, malgrat els dubtes. Bergman no creu en el ser humà, no creu gaire, Tarkovsky sí. La pel·lícula té moments abstractes com aquest, que de fet seria el que veuríem si tenim temps i ganes, en què el pintor està desesperat, llença pintura a la paret. La pel·lícula és ascètica, en certa manera. Hi ha moments de bigarrament, mentalment és molt ascètica, no diré l'estil Dreyer i Bresson, però sí que hi ha alguna cosa d'això. És l'estil Tarkovsky, que és una altra història. Bé, la pel·lícula és espectacle. Jo he entès, m'ha ajudat a entendre la pel·lícula la psicopatia del poder quan un príncep rus i un tàrtar, són aquest parell, entren a una catedral amb gent amagada, els exterminen, però mentrestant ells estan parlant d'altres coses, com si no passés res. O sigui, mentre els seus homes estan exterminant el poble, ells estan parlant de què faràs més endavant, i el teu germà què diu a tot això. És fantàstic, és una seqüència terrible. Amb Tarkovsky sí que us he de dir que hi ha el perill de l'addicció. Això no passa amb altres cineastes, no vol dir que sigui millor o pitjor que altres, però hi ha gent que ha arribat a no intentar fer cinema perquè el que ell faria ja ho ha fet Tarkovsky. És a dir, pot ser negatiu, segons com. En fi, aquí teniu, per cert, l'esquema. És una pel·lícula amb 2 actes i em fa gràcia que veiem l'esquema. 2 actes no perquè ho digui jo, sinó perquè ho diu ell. És a dir, diu acte 1 i tenim les parts de El bufó, Teòfan el grec, La passió d'Andrei, La festa, El judici final. La part 2 tenim La invasió, El silenci i La campana. Agafa 23 anys de vida del pintor d'Andrei Rublev i acaba amb una epifania en color, la pel·lícula és en blanc i negre, de les obres, de les poques obres que es conserven d'Andrei Rublev a una capella de la Santíssima Trinitat no sé on exactament ara. Aquesta manera d'organització amb grans capítols en si mateix, això no és que sigui privatiu de Tarkovsky, però sí que no deixa de tenir una arrel medieval, però no obstant la idea que us vull comunicar no és encara aquesta. Simplement afegir un detall sobre Tarkovsky, i és que ell és amant de la història de l'art, com és lògic, però sí que es pot detectar la influència de Bruegel el Vell, en diferents moments de la seva obra, també aquí en uns quants moments d'Andrei Rublev, quan hi ha una sèrie de camperols en la neu, pràcticament és com un quadre de Bruegel, o fins i tot a Solaris, que és ciència-ficció, hi ha la seqüència més allargada que recordo dedicada a un quadre, que és Caçadors en la neu de Bruegel, més de 3 minuts sobre un quadre. És a dir, són uns cosmonautes que estan a una nau espacial i tenen un espai on ja està ple d'elements que els recorden la Terra. Entre ells hi ha un quadre de Bruegel. Bé, aquest quadre de Bruegel, i en general Bruegel, crec que és una de les influències de Tarkovsky. Bé, anem a Pasolini. A veure, i en Pasolini ve la idea aquesta que us volia expressar ja des del començament. Primer anem a veure, si em permeteu, la frivolitat. La capella Scrovegni, de Pàdua. Això és l'exterior, que bonic, és una meravella. Jo no hi he estat,
a veure, està a prop de Venècia, a veure si algun dia m'hi apropo, no? Un cap de setmana. Anem a l'interior, una meravella, una sèrie d'episodis de la vida de Jesucrist. Això és vist des de l'altar i aquí tenim uns quadres més i aquí tenim el judici final. Bé, retingueu aquesta imatge. On vull anar a parar, és a dir, una de les coses que us vull comunicar és que vosaltres que sou especialistes en art medieval, que penseu el temps de visionat d'una obra com aquesta. Òbviament el temps és diferent per cadascú de nosaltres, però diguem-ne que la idea és que l'espectador s'hi vagi apropant i vagi descobrint cada vegada més detalls, el cel, l'infern, capella petita que tenim a no sé on, etc. Està, repeteixo, ple de detalls que duren un temps. És a dir, això no és una instantània, no és un selfie, això dura un temps. Òbviament, cadascú li posarà el temps que decideixi. Aquí tenim... A veure si aquí funciona això. Això ho podia haver fet abans, perdoneu. Tenim el detall de l'infern a baix a la dreta. Si ens anem apropant encara més a l'infern, doncs anem veient detalls i més detalls i més detalls. Bé, a veure, abans de veure les imatges, aquest és Pasolini fent de deixeble de Giotto amb un gest que podria ser el d'un director de cine, però crec que és d'un pintor. Aquí està a punt de començar a pintar, igualment. I aquí tenim el somni del deixeble de Giotto. Hi ha un moment en què somia i tenim una reproducció, un tabló vivant de la capella Scrovegni de Pàdua, aproximadament. Aleshores, tenim, ja ho veureu a la pel·lícula, tenim aquest pla inicial dins del somni i després tenim un autèntic sacrilegi, és a dir, on el lloc on hi hauria d'estar Déu el que hi ha és una Madonna, que és per ser Silvana Mangano, que està en el lloc de Déu. Bé, més enllà del sacrilegi, el que m'interessa és que, ara ho veurem a la pel·lícula tenim una sèrie de plans de detalls del judici final. Anem a veure-ho, si us sembla. El que és interessant amb totes aquestes pel·lícules, òbviament, és l'àudio. I el que fa Pasolini amb el Decameró és recollir una sèrie de cançons medievals amb ajut del músic de la pel·lícula, les tria ell, el músic de la pel·lícula dona el seu vistiplau, diguéssim, i són cantades per camperols que no canten especialment bé. Aquesta seria... La pel·lícula, ja sabeu, recull una sèrie de contes de Boccaccio. Anirem directament a la primera aparició del deixeble de Giotto, que està cap al minut 50 i pico. És a dir, ens saltem 5 o 6 episodis, o 7, ben bé. La pel·lícula està ambientada a diferents llocs d'Itàlia. Figura que succeeix prop de Nàpols, però, repeteixo, està rodada a diferents llocs d'Itàlia, també prop de Nàpols, a Ravello, que sou italians, ho coneixeu molt millor que nosaltres, i també al Iemen.
també hi ha parts d'aquesta pel·lícula rodats al Iemen. Les Mil i una nits està rodat al Iemen, a Iran, en fi. Això és l'entrada, diguem-ne, a la ciutat i la rebuda dels alts canonges. Després passarem al somni, que està molt més endavant. Questi sono i rappresentanti della congregazione di Santa Chiara che vi ha commissionato i lavori e queste sono le sorelle del monastero. Trasite, prego. Des del punt de vista documental és valuosa tota aquesta part. Bé, aquest episodi del deixeble de Giotto es va repartint per tota la pel·lícula. Per tant, ens saltem unes quantes parts i anem directament al somni. Bé, i aquí ve la idea que us volia comunicar, el més important que us volia dir, és el que ve ara. El que hem tingut aquí és el pla general del judici final i després una sèrie de detalls particulars. Per tant, la mirada de l'espectador ha estat dirigida a través de la fragmentació habitual del muntatge. No? Molt bé. El procés que s'ha seguit a la història del cinema des de la seva invenció fins la segona dècada d'existència, és a dir, des del 1895 fins al 1910, i 11 i 12, ha estat el següent. Durant molts anys el que tenim són plans seqüència a l'estil dels plans generals de qualsevol episodi fresc medieval. Plans generals. No es comença a fragmentar d'entrada amb intenció de trucatge fins al 1900. Però en el 1903, 1904, 1905 encara hi ha pel·lícules fetes a base de plans generals enganxats, de plans seqüència. Georges Méliès va estar tota la seva carrera, des del 1895-96 fins al 1910-11, que ho va deixar, fent
només plans generals, seqüència, enganxats un darrere l'altre. És a dir, mai va fer el pas de tallar a un insert, a un detall. Però la resta del món sí que ho va anar fent. És a dir, el que fa el cinema és repetir una mica el que ha anat passant a la història de l'art, perquè ja des del 1850, amb les auques o amb el còmic, ja s'havia fet aquest pas, fins i tot molt abans del que estic dient, és a dir, a l'anar al detall. És a dir, el cinema no comença aprofitant l'evolució que ja havien fet altres disciplines, sinó que repeteix en certa manera el procés de partim del pla general i des del pla general manipularem la mirada de l'espectador, amb terminologia Eisenstein, a través del muntatge sobre detall. És a dir, el cinema tenia el poder del muntatge i d'anar per tall a l'insert o al pla diferent i a poder girar en l'espai, no necessita, tant com la pintura, d'una voluntat compositiva que dirigeixi la mirada a un lloc o altre, perquè ho pot aconseguir tallant el detall. Aquest pas que, repeteixo, alguns cineastes com Méliès no van fer, altres, com Segundo de Chumón, anomenat el Méliès espanyol, sí que ho fa. I l'Hotel Eléctrico, que és del 1906 o 1907, ja té plans que van al detall, ja té primers plans, per entendre'ns. Cito Segundo de Chumón, com podria citar molts altres. El que fa aquí Pasolini és aprofitar cinematogràficament el que podria haver volgut fer Giotto si hagués tingut el cinema, que és mostrar els detalls, mostrar els primers plans, però que no era el cas. L'únic que podria fer el primer pla era l'espectador acostant-se i passant el temps apropiat veient allò des de més a prop. M'explico el que vull dir? És a dir, el cinema parteix de la pintura. El llenguatge narratiu cinematogràfic parteix de la pintura i a poc troba el seu camí copiant en certa manera elements que ja estaven amb els llenguatges visuals. En aquest cas parlo directament del còmic i de les auques, les alegries que es diuen en castellà, les alegries. Bé, aquesta és la idea. Òbviament, després la cosa... A veure, el viatge que fa la narració cinematogràfica primer és molt tímid, és a dir, primer talla els detalls i després a poc comença a girar sobre l'espai i neix allò que es diu la llei de l'eix, etc. És a dir, com no desorientar malgrat el tall, perquè el tall és una cosa il·lusòria, és a dir, pot existir en el record d'un procés, però a la nostra realitat no avancem per tall, no estem a cada moment en el lloc privilegiat d'allò que passa. Això només pot succeir en el record, però no en el present. És a dir, el cinema es basa en una il·lusió fantàstica que és estar a cada instant en el lloc privilegiat on succeeix l'acció. Això que podrien haver desitjat alguns pintors no s'aconsegueix fins al cinema, o repeteixo, fins a algunes disciplines anteriors, lleugerament anteriors. Tenim temps encara? Estem molt enllà? Ho dic per... M'agradaria que veiéssim, en tot cas, una... Si algú vol preguntar alguna cosa, endavant, però m'agradaria que veiéssim, com a mínim, per canviar totalment el registre, un exemple d'una pel·lícula de Romer, que es diu Perceval Le Gallois, que és una mena de musical ambientat en el segle XIII, basat en una obra de Chrétien de Troyes, on utilitza les miniatures romàniques i gòtiques com a decorat natural teatral, pràcticament, i ho fa tan tranquil·lament, sense amagar-se'n, i al contrari, és a dir, sense cap vergonya, fent-ne ostentació, i la veritat és que resulta una experiència que té el seu punt divertit, en certa manera, i que a alguns, com a qui us parla, els hi sembla, en fi, una meravella i bastant excepcional. No és absolutament excepcional perquè hi ha hagut altres experiències en el mateix sentit, no gaires,
Percival Le Gaulois és una pel·lícula de l'any 77 o 78 d'Eric Romer sobre aquest personatge del cicle artúric, repeteixo, basat en l'obra de Chrétien de Troyes, molt teatralitzant, molt divertida. Ara veurem un fragment del començament, només ja us faré una idea de com funcionen les coses. És una pel·lícula que podria no agradar-vos per la proposta, la part musical està extremadament treballada. Fotografia de Néstor Almendros. Bé. Ce fut au temps qu'arbres feuillissent, herbes et bois et prés verdissent. Et les oiseaux en leur latin chantent doucement au matin. Et tout être de joie enflamme que le fils de la veuve dame dans le grand manoir solitaire se leva et ne tarda guère que sur la selle ne se mit de son cheval et qu'il ne prit 3 javelots et tout ainsi pour la vaste forêt est partie. Pour la vaste forêt est partie. Pour la vaste forêt est partie. Ainsi, en la forêt il entre. És interessant Maintenant, le cœur du ventre pour le doux que temps parli il réjouit. en tercera persona i en passat Et pour le chant que de si il mateix, oui, joie faisait. tal com fan els joglars. A veure, simplement per... Des oiseaux qui joie faisaient, alliés puissaient, aussi bien allaient ensemble, et de l'un et de l'autre semble que Dieu a pour l'autre les filles, afin qu'ensemble un jour les nuits. Jo he vist aquesta pel·lícula a la Filmoteca amb la gent rient amb la pel·lícula, no de la pel·lícula, sinó amb la pel·lícula. A veure, hi ha la seqüència eròtica, menys eròtica del cinema, que us... Tant à pleurer que lui s'éveille. Il s'étonne et il s'émerveille. Lié Assez pour nous deux. Un moment. jusqu'au que jouera pour. Sí, és... Et elle accepte qu'il la baise. narren l'acció eròtica, Et ne trouve que no es veu. pas qu'il l'ennuie. Ils restèrent toute la nuit, l'un près de l'autre, bouche à bouche, jusqu'au matin que jour approche. Dans cette nuit, il les consola, que bouche à bouche, bras à bras, il dormit.
rara com només poden ser de rares les pel·lícules dels anys 70, que n'hi ha unes quantes en aquest estil. Bé, simplement per acabar, a veure, hi ha moltes coses que queden fora. Hi ha, per exemple, la batalla de Kerzenets, de Yuri Norstein, que és una animació sobre miniatures, sobre pintures del 14 al 16, sobre icones russes, esplèndida. Després hi ha tota una gran línia de treball que no hem tocat, que és la falsa edat mitjana, pel·lícules com La guerra de les galàxies o El senyor dels anells o Joc de Trons, Juego de Tronos, o d'altres que tot i estar ambientades en el futur o en un temps indeterminat, és com si fossin de l'edat mitjana, en el sentit de mags, lluites d'espases, reis, etc. O simplement perquè estan inspirades amb El viatge de l'heroi de Joseph Campbell, que Joseph Campbell publica l'any 49 El viatge de l'heroi, que és una trajectòria de l'heroi, sobretot de contes, llegendes, moltes d'elles medievals, que recull sortosament per ell George Lucas i escriu La guerra de les galàxies en base al viatge de l'heroi de Campbell, que és molt medievalitzant. I d'això en surt La guerra de les galàxies, que és la pel·lícula més taquillera del seu moment, de l'any 77, i que és exemple de moltes altres pel·lícules fantàstiques o fantàstico d'acció o fantàstico mítico d'acció. Bé, hi ha també tota la línia més infantil, les pel·lícules de dibuix animat, els Merlins i l'Encantador o els Barrufets, el que aquí en Catalunya vam dir Joan i Trencapins, Johan i Pirluit, medieval, amb castells, amb reis, princeses, misteris, màgia, etc. Però el que m'interessava més d'avui, a part de tota aquesta línia de treball que és molt més ampla del que sembla, perquè agafa moltes finestres del gènere fantàstic, és que tinguéssim en compte això, l'evolució que fa la narració cinematogràfica, que comença com si fossin episodis d'un fresc medieval i més endavant se'n va cap al detall, que és en certa manera el que fa l'espectador d'una manera natural observant qualsevol fresc medieval d'una església de segles XIII, XIV, XV, XVI. Bé, amb això ja acabem. Si teniu preguntes o...